La Claveria de Sant Sebastià de 2013 ha fet una aposta decidida pels espectacles al seu programa de les festes patronals. Dissabte de vesprada era el moment del teatre per adults amb l'obra Que pague qui puga, interpretada pels joves actors de l'EMAE i de l'Associació Cultural Casiopea. Esta és ja la segona obra que estrenen esta temporada. Per a tots ells ha sigut un repte molt gran per l'esforç de tornar a eixir a escena amb nous personatges amb només 2 mesos de diferència. El meu personatge es diu Joan i és l'home del matrimoni major que hi ha i bé, és un poquet el personatge que és més defensor de la llei, no? Està a favor de l'autoritat, que les lleis s'han d'acatar i bé, és un poquet el personatge que té el conflicte més fons al llarg de tota l'obra perquè bé, hi ha una sèrie de successos que xoquen contra els valors del meu personatge de Joan, que és molt legalista. I faig de Marga, que la pobra es deixa manipular pel personatge d'Antònia, que després ho veureu, i està pobra super que no sap què fer, perquè aquella l'embolica diguen mentires i tot, diu una mentida al seu home, l'embarassen, però bueno, superbé, la pobra se deixa dur i ja està. Jo sóc Lluís, sóc l'amic de Joan, el protagonista, i el que faig sóc un obrer que el tiren de la faena i està un poquet en això de la crisi, un poquet embaixonat i que també el xic és un poquet bobo, no bobo, però és un poquet innocent, això sí, innocent, i la claven per tots els puestos i a lo millor no està fart del seu estat, però en si lluita per a poder viure bé. Un menjar exquisit per al seu millor amic. Veure un home damunt d'una taula sopar una sopa de llavors de canaris amb caps de conills congelats. No fa mala olor? Una dona embarassada d'un dia per un altre. És capaç de contar en altres intimitats per a ella, i senyor, el meu Lluís! Si no vols guardians, està detingut! I un guàrdia civil amb bigot, amb un doble que és policia i d'ideologia d'extrema esquerra. Totes aquestes situacions, i algunes més, són els embolis que plantejava damunt l'escena Que pague qui puga, una història que mostra la realitat social d'un barri treballador on la fam i l'ànim de sobreviure obliga els seus veïns a viure situacions molt curioses. Una manera de ficar-li rialles a la crisi i de passar una bona vesprada. I uns provocadors, no. He arribat jo sol a aquesta conclusió.